Posició de guàrdia. És la posició bàsica de l'esgrima mitjançant la qual el tirador es troba en la millor situació per a la realització d'accions ofensives, defensives i contraofensives. Descripció. El cap es gira mirant l'adversari i el cos es perfila. La mà armada s'orienta cap al rival. El peu de l'amicós armat s'orienta cap al rival, mentre que el peu posterior es disposa perpendicularment però separat a l'alçada dels malucs. En la línia directriu, les cames semiflexionades amb la projecció dels genolls sobre les puntes dels peus. Errors més comuns. Excés o manca de flexió de cames. Desequilibri del cos sobre la cama anterior o posterior. Peu anterior angulat a l'exterior. Peu posterior angulat cap a l'exterior. En les diferents modalitats, les diferències són les següents. A floret, la punta de l'arma s'orientarà cap al cap del rival. A sabre, la punta s'orientarà cap amunt i amb la cassoleta cobrint el flanc exterior. En l'espasa, la punta de l'arma s'orientarà cap al tronc del rival.